El primer oli que ha sortit avui de la tafona de Sóller fa preveure que la campanya serà molt bona. La qualitat de la primera oliva que ha arribat aquí és excel·lent i el rendiment previst és del 14%, és a dir, 14 litres d'oli per cada 100 quilos d'oliva. En aquesta tafona enguany calculen que premsaran més d'un milió de quilos d'olives, quan l'any passat no arribaren a les 800 tones. Pel que fa al preu, els productors cobraran el litre d'oli al voltant de 8 euros, el que suposa un euro més que l'any passat.